Hola, som Raquel i Reyes, del col·lectiu contra la corrupció. Després d'este parèntesi estiuenc, tornem a l'atac. Volem tornar a tindre dignitat i deixar de sentir-nos avergonyits pel fet de ser valencians i tindre uns governants que no es Ens hem mereixen. posat en marxa perquè el nostre president continua sense respondre a les preguntes i pensem que és necessari que el nostre col·lectiu torni a l'acció. Pensem que ja és hora de que deixen de tirar els nostres diners al FEM, de que deixen d'enriquir-se amb els nostres diners a partir de les trames corruptes i el finançament il·legal del Partit Popular. I no solament a nivell virtual, en les pàgines del Facebook, també en el carrer, perquè creiem convenient que aquesta crida ha de ser massiva. Us encoratgem a la presentació de mocions en tots els ajuntaments contra la corrupció. Quan més siguem, més força tindrem. Així que si t'unixes a nosaltres, estàs compromès amb la causa i tu també penses que el nostre president ens té que donar una resposta i ens té que tornar la dignitat a tots els valencians, unís-te al nostre grup o estat al loro de les notícies i així podrem fer un grup més nombrós i una crida molt més forta. Perquè al final del mes d'octubre tornarem a eixir al carrer i tornarem les mobilitzacions i l'activisme contra la corrupció i per tornar-nos la dignitat que ens mereixem. Nosaltres també compartim un mateix somni amb vostè, senyor Camps. Volem que s'alegre de ser expresident de la nostra terra. Per favor, dimitisca i alegre-se de ser expresident.